panses de la pell cap amunt. Ara farem el sofregit. I ara que la ceba estarà doradeta, posarem el tomàquet. Ara unes colletes de llorer. I fins que estigui ja es veurà. Posar una mica més d'aigua. Ara s'inflarem, hem d'inflar. Quan ja estan inflades ja no s'ha de fer res més, ja deixar-les estar, Bé, ara baixarem el foquet una mica. I ja tenim el bacallà amb panses. Jo ho duc.